Un, dos. Bueno, Eri, ¿cuánto tenemos? Al acuario. Bueno, pues estem a la ciutat de França i ens estem dirigint a l'aquàrium, eh? Vinga, a veure què tal. A veure taurons. Mira, mira, sí, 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 sí. Una foto. Mira, mira, es mou, ara t'ha vist, mira. Es pot veure en mar. La roba estesa, el meu agost, un camp d'espigues i carbons. Està explicant tot el que hi ha aquí. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Allà n'hi ha un altre, sí, ben gran que hi és, eh? Elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Mira, mira, que guapo! Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem de banda la ciutat de tarda llarga i potser més, molt més a mi. Este es el tiburón gato. Tiburón gato? Mira que tenia. Hola, que guapo. Un altre lloc, un altre temps, on parlarem amb altres déus. Que maco estàs. El meu secret subtilat, camins d'arròs, camins de blanc. Este, que tiene espinas. Ah, sí? Aquest és el pel león. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Este tiene espinas arriba. Ah, d'aquí dalt. Sí, este. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Un tiburón ese que hay. Sí. Allà aquí hi ha una altra morena, allà amagada. Mira, allà. Els núvols passen com qui no diu. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem davant de la ciutat la tarda llarga i potser més. Gerard, quins reis hi ha? Ai, Eric, Eric, quins reis hi ha? 4 metges, Gaspar, Bartazar i Secalló. Hola! Que bo!